Bona nit a tothom. Benvinguts a la segona vetlla de música i pregària de Som Cristians. Entrem en el silenci del dolor del món. La vida és goig, però també és sofriment. És bellesa i és dolor. És regal i és pèrdues. La llibertat humana permet que les persones puguem escollir entre fer el bé i fer el mal. I la vida mateixa ens porta experiències de gran contrast. Som ferits que ferim. Plorem el plor que ens fa plorar i que a vegades hem fet plorar als altres. Som limitats, som petits, marrem, ens perdem. El món està en un dol perpetu. En les nostres mans està evitar o curar el que fem nosaltres. Indirectament, podem fer que el món sigui un lloc millor del que és. La flama de la fe és l'únic que quan crema, escalfa i il·lumina, acull i integra, esperança i salva. El món seguirà de dol, però les persones haurem trobat el clau ardent d'on agafar-nos per tota la vida. Jesús mira aquest món ferit. Jesús va tenir paraules per a aquest món ferit, per a refer-lo, per a ressuscitar-lo. Lectura de l'Evangeli de Sant Mateu. En aquell temps, Jesús digué: «T'enalteixo, Pare, Senyor del cel i de la terra, perquè has revelat als senzills tot això que has amagat als savis i entesos. Sí, Pare, així t'ha plagut de fer-ho. El Pare ho ha posat tot a les meves mans. Ningú no coneix el Fill fora del Pare, i ningú no coneix el Pare fora del Fill i d'aquells a qui el Fill el vol revelar. Veniu a mi tots els qui esteu cansats i afeixugats, i us faré reposar. Accepteu el meu jou i feu-vos deixebles meus, que sóc benèvol i humil de cor, i trobareu el repòs, perquè el meu jou és suau i la meva càrrega lleugera». Paraula de Déu. Aunque quiera no puedo decirte que no,
me pides la vida, no quiero oír tu voz. Aunque yo ya no sé lo que quieres de mí, quizás sí lo sé, mas no te quiero oír. Si al principio era fácil vivir tu presencia, descubrir que mi esencia eres solo tú. A partir de aquel día mi vida cambió en un tira y afloja entre tú y yo. Tú me pides la vida sin condición, yo solo te ofrezco la fe que gané. Tú me pides coherencia con la fe que gané, yo solo te ofrezco mi comodidad. Por más que yo quiera, y por más que yo quiera, callar tu voz, me pides la vida, me pides coherencia, ser un sembrador. Aunque quiera no puedo callar tu voz, sigues siendo mi luz cada amanecer. Si al principio era fácil vivir tu presencia, descubrir que mi esencia eres solo tú. Tú me pides coherencia con la fe que gané, yo solo te ofrezco mi comodidad. Acollim dins nostre els dolors del món, en aquesta espelma encesa. Els dolors que cadascú portem a dins,
els que ens van fer mal un dia i els que encara couen. Déu salvarà la nostra vida. Crist sanarà les nostres ferides. Posem-ho tot en confiança a les seves mans, davant la seva creu, que és vida eterna. Posem la nostra alma a les seves mans. En aquesta estona de pregària no poden faltar els testimonis i, sobretot, no poden faltar aquelles persones que poden pregar en nom de molts per aquells que potser més pateixen. Avui ens acompanya la Bea Fernández, advocada, treballadora d'Arrels Fundació, amb una llarga experiència amb el sense llar. Ella avui ens compartirà el seu testimoni de vida i de feina i una pregària a la qual segur que tots ens hi unirem. Bona nit a tothom. Jo voldria començar amb una reflexió que moltes vegades ens fem amb els companys i que diu que cada vegada que una persona sense llar que coneixem mor, els sentiments es barregen i els dubtes afloren. S'haurà sentit acompanyada? Es podia haver fet alguna cosa més? Què cal fer perquè no es torni a repetir? Aquestes són preguntes que ens acompanyen en el dia a dia i són preguntes que volem respondre amb la feina que fem. Actualment a Barcelona, solament a Barcelona hi ha més de 1.200 persones dormint al carrer. Més de 1.200 persones que no tenen una llar.
I no tenir llar vol dir moltes coses. Vol dir no tenir sostre, evidentment, però vol dir no tenir dret a una salut, no tenir dret a una intimitat, no tenir dret a un descans, no tenir dret a una alimentació adequada. Viure al carrer escurça la vida. Escurça la vida fins a 20 anys. I el que intentem, tant els professionals com els voluntaris, és sempre i en qualsevol moment acompanyar aquestes persones. Fer, en primer lloc, que no se sentin soles, que sàpiguen que hi ha algú que es preocupa per elles i que hi ha algú que vol que visquin de la manera més digna possible. Volem que visquin tal i com nosaltres podem viure, que tinguin les mateixes opcions que podem tenir la majoria de nosaltres. Aquest any hem acomiadat, en el 2020, hem acomiadat 70 persones que van morir directament al carrer. La Covid, que a tots ens ha fet mantenir a casa durant molts mesos, ha fet més evident el problema de les persones sense llar. Ha fet més evident que hi ha persones que no tenen res, que hi ha persones que ho han perdut tot. Però enmig de tot això, enmig d'aquesta desolació, també hi ha brots d'esperança. Avui parlava amb el Mesrop, que és una persona que va viure més de 30 anys en el carrer i que ara té un pis propi. I és un pis que ell pot mantenir i al qual els voluntaris, els professionals de l'entitat van a visitar-lo i van a veure com està. O parlava també amb l'Aníbal, que està a la residència. És un senyor que ha viatjat per tot el món, és d'origen uruguaià, però ha estat a Argentina, ha estat a Alemanya, ha estat a França, ha estat a Itàlia i que ara està vivint amb nosaltres a la nostra residència. Nosaltres tenim el compromís d'acompanyar-los fins a la seva mort, que se sentin estimats, que se sentin vinculats a nosaltres, al seu entorn, que a poc puguin recuperar la seva autonomia. Però cal que preguem, o cada cop necessitem més pregar perquè sapiguem donar-los un espai, perquè sapiguem tenir-los presents en la nostra societat, perquè sapiguem donar respostes adequades a les necessitats de cadascun d'ells. Estem parlant de persones que moltes vegades són invisibles. Quants de nosaltres no som conscients o no hem vist, no ens hem fixat en aquella persona que està dormint a prop de casa o en aquella persona que està recollint ferralla o en aquella persona que està assegut tot el dia en un espai, perquè la primera problemàtica és que són invisibles. Per tant, jo pregaria perquè ens féssim conscients d'aquesta realitat, que és una realitat molt punyent i que tenim al costat de casa. Però també pregaria perquè nosaltres puguem donar resposta a aquestes necessitats. Perquè moltes vegades els hem considerat amb ells els únics culpables de la seva situació. I no és cert. El sistema en el que ens trobem, la realitat en la que vivim, fa que deixem de banda aquelles persones que no poden oferir alguna cosa a la societat. I en el cas de les persones sense llar sí que tenen molt per oferir. Tenen per oferir la seva experiència, la seva vida, i ens han de fer reflexionar i ens han de fer reaccionar. Prego perquè, com un dia ens va dir en Mohamed, no deixem mai de ser revolucionaris.
Lectura de l'Evangeli de Sant Joan. Pare, ha arribat l'hora. Glorifica el teu fill, perquè el teu fill et glorifiqui. Ja que li has concedit poder sobre tot home, perquè doni vida eterna a tots els que li has confiat. I la vida eterna és que et coneguin a tu, l'únic Déu veritable, i aquell que tu has enviat, Jesucrist. Jo t'he glorificat a la terra, duent a terme l'obra que m'havies encomanat. Ara glorifica'm tu, Pare, al teu costat, amb la glòria que jo tenia a vora teu, abans que el món existís. He fet conèixer el teu nom als que tu has pres del món i m'has donat. Eren teus i tu me'ls has donat, i ells han guardat la teva paraula. Ara saben que tot el que m'has donat ho he rebut de tu, perquè jo els he confiat les paraules que tu m'has confiat. Ells les han acollides i han reconegut realment que jo he sortit de tu i han cregut que tu m'has enviat. Jo prego per ells, no prego pel món, sinó pels que tu m'has donat, perquè són teus. Tot allò que és meu és teu i allò que és teu és meu. En ells s'ha manifestat la meva glòria. Jo no em quedo més al món, però ells s'hi queden mentre jo vinc a tu. Pare Sant, guarda'ls en el teu nom, el nom que m'has donat perquè siguin u com ho som nosaltres. Mentre era amb ells, jo els guardava en el teu nom, el que tu m'has donat. He vetllat per ells i no se n'ha perdut ni un de sol, fora del qui s'havia de perdre perquè es complís el que diu l'Escriptura. Però ara vinc a tu, i mentre encara sóc al món dic tot això, perquè ells tinguin també la meva joia, una joia completa. Jo els he confiat la teva paraula, però ara el món els odia, perquè no són del món, com jo tampoc no en soc. No et demano que els treguis del món, sinó que els preservis del maligne. Ells no són del món com jo tampoc no en soc. Consagra'ls en la veritat, que és la teva paraula. Tal com tu m'has enviat al món, jo també els hi he enviat. No prego, Senyor, només per ells, sinó també pels que creuran en mi, gràcies a la seva paraula. Que tot sigui nu com tu, Pare, estàs en mi i jo en tu. Que també ells estiguin en nosaltres, perquè el món cregui que tu m'has enviat. Jo els he donat la glòria que tu m'has donat perquè siguin u com nosaltres som u. Que jo estigui en ells i tu en mi, perquè siguin plenament u. Així el món reconeixerà que tu m'has enviat i que els has estimat a ells com m'has estimat a mi. Pare, vull que els qui m'has confiat estiguin amb mi allà on jo estic i vegin la meva glòria, la glòria que m'has donat perquè m'estimaves des d'abans de crear el món.
Pare bo, el món no t'ha conegut, però jo t'he conegut i ells han reconegut que tu m'has enviat. Jo els he fet conèixer el teu nom i els faré conèixer més encara, perquè l'amor amb què m'has estimat estigui en ells i jo també hi estigui. Paraula de Déu. Acabem aquesta estona de pregària amb un cant. El cant de l'Al·leluia. Que la Quaresma i la Passió mai ens facin deixar de cantar l'Al·leluia. Brotes de Olivo, en el seu concert Para alcanzar amor, canta una al·leluia esperançada, amb el que acabarem aquesta estona compartida. El aleluya de la tierra. ¿Quién quiere resucitar a este mundo que se muere? ¿Quién cantará el aleluya de esa nueva luz que viene? ¿Quién, cuando mire la tierra y las tragedias observe, sentirá en su corazón el dolor del que se muere? ¿Quién es capaz de salvar a este mundo decadente y mantiene la esperanza de los muchos que la pierden? Aleluya, cantará quien perdió la esperanza y la tierra sonreirá. Aleluya. Aleluya cantaremos porque el sumo capitán siempre vence a Lucifer. La última palabra la tiene el amor. ¿Quién quiere resucitar a este mundo que se muere? ¿Quién cantará el aleluya de esa nueva luz que viene? ¿Quién cuando mire la tierra y las tragedias observe, sentirá en su corazón el dolor de quien se muere? Salvar a este mundo decadente y mantiene la esperanza de los muchos que la pierden. El que sufre, mata y muere, desespera y enloquece, y otros impasivos, indolentes,